per la independència que res, portem uns quants anys, no torneu reivindicant aquesta festa, 80 anys de procés i amb la mirada al referèndum de l'octubre. Bé, sobretot reivindicar una obvietat, una evidència, i és que som aquí i som aquí des de fa 4 anys, però des de fa una pila d'anys, reivindicant aquest dret a l'autodeterminació de Catalunya i, per tant, aquesta és una bona notícia. Una bona notícia també que la plaça és plena, aquestes cadires es van emplenant molt ràpidament i, per tant, doncs, és un senyal que per molt que ens diguin que ens desmobilitzem o ens desmobilitzem, això ja no ho atura ningú. I, per tant, a les portes del referèndum de l'octubre és molt, molt, molt important. Hem fet aquestes demostracions al carrer, festives i transcendentals. Estem explicant perquè no sé si abans que veu dir-vos que són propers i que són quan ja no poden haver-hi dubtes en algun moment.
és la democràcia i on està la repressió, que és per un costat l'estat espanyol que ens interessa en el referèndum i per l'altre costat una reivindicació col·lectiva del poble de Catalunya que és celebrar el referèndum. No entenem i se'ns fa molt difícil de comprendre i per això estem decepcionats de com una part important dels dirigents de Catalunya en Comú segueixen doncs, amb aquesta actitud dubitativa dient doncs, que encara necessiten algun tipus més de ben bé no sabem el què i per tant en aquest sentit nosaltres que sempre hem reconegut el sobiranisme transversal i els governs emplacem a la gent de Catalunya en Comú que estigui a l'alçada de les circumstàncies i al costat dels seus votants perquè tenim la certesa que la majoria de votants de Catalunya en Comú com la majoria de votants de les opcions sobiranistes de Catalunya que representen aquest 70% del poble de Catalunya estan al costat de la democràcia i per tant el que volen és votar en aquest referèndum de la determinació del poble. Sí, bueno, perdona que no et mirava, però no, no, perquè la mirava amb ella, eh? T'ha quedat clar. Sí. Festa per la independència. Ara, en aquest moment, vull agrair a tota la gent que estan aquí i que ens estan donant suport i a tots els voluntaris que han fet una tasca magnífica durant tot el dia. Tota la tasca que han fet és impagable. També us vull dir que hem inaugurat un marcador de que queden 85 dies 85 dies pel referèndum i a diferència d'altres Reus sí que pot i l'ANC sí que pot i tac Rajoy i tac, i tac, i tac. Bueno, ara abans de passar a la presentació dels ponents l'ANC, com sabeu, no té cap subvenció de ningú, multes en tenim unes quantes, així que es passaran unes urnes i el que vulgui col·laborar amb el que vulgui, bonament ho pot fer, i el que no vulgui no passa res. I ara començarem, la primera que parlarà serà l'Assumpció Castellví, que és del Secretariat Nacional de l'ANC. Bona tarda, gràcies per convidar-me. Realment heu fet una gran feina perquè això és preciós. Reus, sou genials. La gent que